L'antic hospital Verge del Toro de Maó du 10 anys tancat. La zona s'ha convertit en un dels espais urbans més degradats de la ciutat i el futur de l'edifici és incert. No és l'únic cas d'edifici abandonat a Menorca, ja que 23 anys després del seu tancament, la base militar nord-americana de Sant Clusa a Ferreries encara espera reconvertir-se en un centre d'interpretació de la reserva de la biosfera. L'any passat, els pressupostos de la comunitat destinaven una partida per a la seva remodelació i Menorca disposa encara de 3 anys per fer-ho realitat. A Eivissa, l'antic cinema Serra va tancar les portes el 2 de novembre de 2014. La crisi econòmica dugué els propietaris a vendre l'edifici a un fons d'inversió i ara hi han projectat un hotel urbà de 5 estrelles. A Mallorca, el sindicat de Felanitx és un altre cas pendent de resoldre. El celler va ser edificat entre 1920 i 1922 i està catalogat com a bé d'interès cultural amb categoria de monument. Hi hagué activitat fins al 1990. Ara, l'Ajuntament de Felanitx espera un informe del Consell de Mallorca per conèixer la taxació de l'edifici. La intenció és arribar a un acord amb el propietari per a la compra de l'immoble. Una de les propostes és convertir-lo en el Museu de l'Obra del pintor felanitxer Miquel Barceló. Des dels anys 90, el Fogueró Alcudi també espera una nova vida. La seva ubicació i una creixent competència van acabar amb la que arribassa una de les principals sales de festes de Mallorca. En aquests anys, l'Ajuntament d'Alcudi ha contemplat diferents projectes per ressuscitar una edificació que des de llavors ha patit les greus conseqüències de l'abandonament. També Alcudi, l'antiga central tèrmica d'Esmorterà, continua en l'oblit a l'espera d'un projecte que la pugui convertir en un museu d'art contemporani.